Hola, bon dia. Avui volia parlar d'un tema molt interessant, em resulta molt interessant parlar d'això, però que alhora també veig que està invisibilitzat o a vegades com oblidat en un raconet. Són els esports electrònics, aquells jocs online que es poden arribar a jugar de manera competitiva. Hi ha molts aspectes que molaria parlar d'aquest tema. Un dels més heavies que em vaig adonar va ser l'enorme masclisme que hi ha. Tot i ser uns esports mixtes, només el 22% dels jugadors són dones, i això és degut a la gran discriminació que hi ha en totes les etapes de la pròpia tecnologia. Vaig estar buscant força informació, i una de les coses que vaig trobar és que els coreans, els sud-coreans, són molt bons al LoL. Ara menys, en menor grau, però el meu germà em va dir que busqués també perquè potser hi havia component genètic, més que cultural. I no vaig trobar res d'allò, però vaig trobar un estudi científic, que jo mai llegeixo quasi estudis científics, que deia que en un estudi de 120 persones, el 2015, sortia que reaccionàvem abans als estímuls auditius que als visuals. També que els homes reaccionaven abans a les dues classes respecte a les dones, a les dues classes d'estímuls visuals i auditius. I que el sedentarisme, no és molt difícil de veure, però el sedentarisme afectava negativament en que tardessin més a reaccionar. Un punt important dels eSports és que és un canvi de mentalitat generacional. Ara la gent ja no mirarà els esports tradicionals, o almenys els més joves, sinó que es dedicaran més al YouTube, al Twitch, a aquestes plataformes que els hi donen una altra classe de contingut. I al ser aquest un punt molt important entre el sector juvenil, fa que a vegades hi hagi una difícil compaginació, que es faci difícil compaginar els estudis amb una dedicació als eSports o a aquest entreteniment més virtual. I no tots arribaran a ser professionalment molt bons. Per això s'ha d'anar molt en compte. Al final, els jugadors professionals s'hi dedicaran com una feina, acabaran dedicant 6 anys de la seva vida a això, i normalment és una edat entre els 16 i els 24, fet que als 24 ja potser ja s'ha acabat la teva carrera. Doncs per parlar una mica més dels jocs específics, ara us presentaré el meu nen rata predilecte del canal, que és el meu germà Albert. I què tal? Comencem amb un típic joc de tota la vida que tothom... ¡Calla la puta boca, tío! Cobos, te voy a pedir que nos relajemos durante 10 segundos. ¿Qué está ocurriendo ahora mismo en la partida? ¡Que venga Montecristi y me lo explique, Cobos! ¿Qué está pasando ahora mismo? ¡El conector tocado! ¡Los buenos van a ganar! ¡No me lo puedo creer, Cobos! ¡Miren que los minions, si esto lo tira el equipo de Asus, yo ya no sé qué más ver! ¡Pueden terminar! ¡Vamos, Cobos! ¡Un poquito de chicha! ¡Dile a tu madre que te prepara el desayuno! ¡Que aquí no te vas hasta las 8 de la mañana! I què tal? Soc l'Albert, el germà predilecte del Pau. Començarem amb un típic joc que tothom coneix, o que hauria de conèixer, que és el LoL, que va ser un dels que va fer el boom com tipus de jocs d'eSports. És un joc que bàsicament consisteix en que hi ha 3 carrils i hi ha unes posicions de jugadors, suport, AD carry, gent que fa mal, gent que fa de suport, i bàsicament és rebentar la base de l'altre. Llavors, bàsicament funciona clicant amb el ratolí, movent amb el personatge i encadenar habilitats. Llavors, has de ser molt bo sabent a què li fas counter, què és la teva debilitat per matar els altres. Llavors, aquest joc hi ha competicions com el Mundial, on els premis ronden el $1.000.000, $1.000.000, o sigui que està bastant bé per la gent així professional, perquè hi ha bastants equips que van començar amb el LoL i s'han estès a altres jocs. Què, et funciona això o què? No he dit que era un joc MOBA, però bueno. Un altre joc totalment diferent és el Age of Empires 2, és un joc en RTS, que és en estratègia en temps real, i és un joc que fa bastant de temps, rotllo fa 10 anys, i hi ha molts jocs del tipus Imperium, Starcraft... La gent que juga en aquest joc bàsicament ha de ser molt bona fent micro maneig de les situacions, llavors has de tenir moltes coses al cap i controlar moltes coses, saber molt de paral·lelisme i micromanagement. Vamos a verlo ahora mismo porque bueno, Lee Ray está presionándolo de excelente manera. Lo presiona de estupenda manera, ahí va Mixer, qué micro, ¡ay! ¡Qué micro tienes Lee Ray! ¡Qué micro tienes Lee Ray! New está dejando sin palabras este weón. Este niño de 18 años se lo acaba de comer en micro. He sentit a parlar aquests dies perquè Red Bull, a part d'invertir en altres jocs com va ser el LoL en el seu temps, ara està començant en posar bitllets en el Age 2 i va fer una campanya, un torneig que es diu el Uololo i bueno, li ha donat una mica d'ales al joc durant aquests dies de confinament. Llavors, parlant
de jocs mítics, com no el Counter-Strike, mític joc de tiros. 14 seconds, they've got to get out. Simple gets only one in return. Jumps up and somehow finds Sergey, but he hasn't found the bomb. He will now. And he goes away from default because he doesn't want to get naded. He also knows there's a flank, and he also knows he needs position. Whoa! He actually gets the first one. He's got a chance. He knows Alu's up close, and he sneaks around. Oh, that's what we like from Simple. Device who's had a really rough game. Flash, he's going to get that shot, and then has to feel a little bit going out middle of the air to take down Alex, and now they're pushing. Oh, you've got to be kidding me. Takes every Altres també com el Call of Duty, Battlefield, tota aquesta morralla de jocs que hi ha Una puta merda! de consola, ordinador. Últimament ha sortit el Valorant, que és de Riot Games, els desenvolupadors del LoL, League of Legends, per això també últimament s'està parlant molt del tema. Llavors, bàsicament, aquest joc consisteix en rebentar l'altre, tenir molt bona punteria, molt bona capacitat de reacció, llavors has de ser molt bon en aquestes coses. És un joc que es nota molt quan saps jugar o quan no saps jugar. I acostumen a haver-hi bastantes competicions, també per equips, perquè és superimportant el joc en equip en aquest tipus de jocs. I per això, últimament, s'està popularitzant competicions que és que pots guanyar, o sigui, si guanyes, et guanyes la vida amb això. Llavors hi ha gent, empreses, que bàsicament es dediquen a tenir equips que guanyin competicions. Algo més, Pau? Per últim, comentar que aquests són els jocs que he jugat més, però clar, n'hi ha moltíssims més. Hi ha jocs que sobretot estan orientats a la competició, hi ha jocs que, jo què sé, Minecraft o cultivar patates, doncs això qualsevol ho pot fer en el seu temps lliure, però crec que últimament molts jocs no es centren tant en l'entreteniment, sinó que es centren més en la competitivitat, llavors fa que aquest tipus de jocs siguin més enfocats a volem ser un e-sport. Llavors hi ha moltes empreses que desenvolupen el joc pensant en vull fer-ho competitiu, vull posar-li bitllets, vull que la gent es motivi, vull que es flipi. Llavors hi ha molts jocs com aquests, sobretot també ara de mòbils, Brawl Stars, amb totes aquestes coses estan pensades per competir.